la grip faig ratolins. Mireu, avui tenia molta calor i jo dic, vaig a fer una pintura refrescant. I per això tinc cubitos de color blau, cubitos de color rosa i cubitos de color negre. I també tinc així aullant colorant. Mireu, per a fer els cubitos jo he gastat aquestes bolsetes que n'hi ha de cubitos, que les plenes, fiques aula i li fiques un poquet de colorant alimentari. També podeu utilitzar les bandejetes aquestes que n'hi ha de plàstic en els cubitos de tota la vida, també va. Però jo he gastat les bolses perquè per a mi era més còmode. Anem a veure com fem la pintura refrescant. Prèviament jo havia congelat aula blava, aula roja i aula de color negre. I ara anem a fer un poquet de màgia. Anem a tirar-li a aquests cubitos blaus un poquet de líquid groc. Com sé que sou molt listos, sabreu quin color és, però vaig a provar a veure quin color serà. A veure, tirem un poquet. Mira, ja es veu. Un poquet més. Mireu, què està passant? Vaig a manejar un poquet. Uau, és color verd, ho vegeu? Com s'està quedant super verd. Mira. Super verd. Ara tornarem a enfocar i veureu com quan es desfatgen els cubitos encara es queda més verd. Anem a provar en este de color roget, roseta. Anem a tirar-li un poquet de groguet. Xas. A veure quin color, este es veu en seguida, mireu. Quin color es queda? Roig i groc i taronja. Veu? Supermàgia. I este sí que no sé quin color serà, perquè és negre, si li tire groc, no sé. I serà un color raro. Ara veurem. Què passa? No tinc ni idea. Mira, a veure. La veritat que s'ha quedat un color superxulo. Pareix verd oscur. Mira quin verd oscur més xulo. Veu? Hem fet una mescla de color verd, una de roig i una de groc. També podeu utilitzar, per exemple, el colorant. Podeu ficar, per exemple, perquè pinte millor, el roget. Li fiquem, per exemple, ahí. Si no voleu fer en cubitos, però en cubitos és molt xulo perquè ara com estem en estiu i més fresquet, és més guai. I li fiquem unes gotetes i així es queda la pintura com més forta, es queda, quan pinteu, veu, es queda super forta, veu? Quan tinguem ja totes les pintures ja fetes, les que nosaltres vulguem i les que nosaltres se nos ocorrisca, què podem fer? Doncs podem pintar, podem fer números, podem fer lletres. Mira, jo m'agarro dos fulls així i vaig a provar a veure com queden les pintures. Vaig a provar, per exemple, mira, vaig a fer primer en la porta que feia, està pintat un muntó. Doncs podem fer, per exemple, el número, a veure si sabeu quin és, l'1. També podeu, per exemple, mireu, dibuixar qualsevol cosa. Jo, no sé, se m'ocorreix, per exemple, un solet. Ara, per exemple, també, jo com estic fent-lo al revés, espero que m'isca bé. El número 2, també podem provar fer lletres. I ara anem a provar la pintura refrescant. Mireu, la pintura refrescant queda un poquet més clareta. Anem a agafar este taronceta. I, mireu, queda claret. Però si ja voleu super enviscar-se, queda claret. El que està també molt guai és agafar el cubito en la maneta, que està super fresquet, i ficar-se a pintar. Així no es queda molt, no sé per què. Però de normal sí que es queda. Es veu que té poc colorant, però quan es seca es queda molt roget. Després, en el blavet, mira, per exemple, vaig a fer un altre dibuix. Mira, este més del mar. No, que este no s'ha quedat verd. Farem un arbre. No, s'ha quedat així amb la vida. Que està com els cubitos. Mireu que xulo, quin color més guai. Per exemple, com si fueren fulles. Es queden molt xulos.
Això teniu que ficar sempre paper baix perquè la veritat que em visca un poquet. Però mira que fresquet. Ara, per exemple, li podem dibuixar, en este raig fort que he fet, podem dibuixar unes floretes. Vosaltres, que segur que teniu molta imaginació, vos ixen dibuixos més xulos i més guai. És molt divertit fer-ho. Inclús en el blau, si teniu, per exemple, els dibuixos de Frozen imprimits o el que siga, agafeu el cubitó de color blavet, el passeu per damunt i es queda superxulo. Bueno, espero que vos hagi agradat molt i molt el vídeo i ens vegem molt pronte. Adeu!